Espera'm. 1, 2, 3... Uep, com va? Com va? Bé, mos present. Això és la meva germana, en tenc 4 més. Sí. Però cap com ella. Ella és especial. No, me lo cregueu, Bé, ella és qui està sempre darrere la càmera. Però hem d'aclarir que no té més de germanes a part de jo. Que no, que just en tenc una, per si no ho heu pillat. I res, això és la meva germana, ella sempre està darrere les càmeres i això. I res, i avui volia dedicar-li aquest vídeo a ella. I per això l'altre dia vos vaig demanar per Instagram quines preguntes li faríeu. I ara, pues, ho farem. Primer de tot, Sí? com me diuen? Me diuen Joana, Francisca, Miquela... Manoli. Mare meva, tu, per posar aquest nom a l'examen. Jo crec que la teva professora, quan t'ha de corregir això, ja te posa un 10 a l'examen. Un feina a un supermercat i una etiqueta... Juanecica? No, Laura Montoro. Laura Montoro. Lògic. Tenc... De 18 anys. Ah, no, conyo, que ja són de 9. No, jo enguany faig els 20. És vera. Ai, pobret. Són del 99. Dia 8 del 8 del 99. 99? Escriviu per comentaris si hi ha qualcú que faci el cumple dia 8 del 8. I justament del 99 també. Diu-ho a qualcú. Pot ser. Mare meu, tu, del 99 sembla com... No. Què més de dolç o de salat? Són la temporada. L'estiu. No, jo soc de... Sí, va per moments. Antojos d'un gust o d'un altre. Ai! I tu Montoro? Montoro. Jo, pues... el salat. Salat. Veure, també m'agrada un bon bret de gitano, però... per fi. Com el viure amb en Miquel? Pues molt mal, molt mal. Pues sí, en veritat sí, perquè tothom se creu que ets un personatge. Pues no. I no ho ets. I quan això les 24 hores... Què ha passat? Pues 24 hores, això, pues... Bueno, que tu no m'aguantes 24 hores, que les 3 fas... Com se sent la germana d'aquesta màquina? Pues una altra màquina. Una altra màquina. Jo no sé on arbit la màquina. Ah, que ataque. Ai. Qui comença les baralles? Pues ella, sempre, sempre. No, sí, però... No. Ara li ha pegat per ficar-se en el meu menjar, jo. Però bueno, sempre el comença ella. Dic que sí, dic que sí. Però perquè tu ets un mal sofrit. Bueno, què tot? Ara sabran la veritat de com ets, tio. Bueno, pues gràcies a Déu. Pues sí, és un mal sofrit, sempre vol fer i tot el que veig pot, i clar, jo li faig el contrari. No, bueno. M'agrada les taronges amb la blanquinor. A tu. No. És que no sumo, ella és sumo. Sumo de taronja, però no. I natural, És natural. És que ella és... No, res, ja està. A què me dedico? Pues que estudio, no? Sí, perquè encara no fas feina. Bueno, fer feina de camarera. Ja és suficient, no? No la meva vida no l'has de contar, te volen saber la teva. Me servia bocadillos. Que te servia bocadillo. Ai, bueno, Ah, tio. també és vera. Però fer feina... Bueno, venga, mon anam. Ell estudia jardí d'infància per cuidar bebecitos de 0 a 6. Sí, fa... Yo manejo un coche de 0 a 6 en 6 segundos. Ho pilles? Bueno, què m'ho dir? Faig un grau superior d'infantil, de d'infància. Però i tu vols fer alguna més? Bé, vaig fer batxiller i després estic fent el grau superior i després, en teoria, vull anar a la universitat a fer la carrera. De 1 a 10, quan de bé us comportau? 10, ja sóc un angelet. Sí, 10 de lo pitjor. Hola. Jo? Ella, un 6. Un 6 li basta. I jo, un 8 i mig.
Vaig a comprovar que s'agrada. Vale 8 i mig? Vale, 8. Ell no té un 8 i mig de comportament. Com a màxim tindrà un 4. Com a màxim. No, no és vera. Me comport bé. A la teva germana li agrada tan fora vila com tu? Sí! A més! Mare meva, I tu. tot. Ella li diu anem a fora vila i bueno, és com si se'n anigués a la discoteca. Fa, bueno, un muntó de via pujar dins el cotxe. No ho veas. No, jo fora vila no. No lo sé. Claro, mos queden sense generacions. No venen. Sí. Si és més petit tu que jo, que has de dir de generacions, si és més petit tu. Bueno, normal que tenim en Virgili, que li agrada... I en Borja, que... En Borja també, que té 4 cosetes. Normal, per si no és. Que és el que més m'agrada de vosaltres. Quan me fas dinar. Depèn d'aquí. Jo m'agrada que ara, des que has fet 13 anyets, 13. ets com un poc més madur, quan t'explicant les coses, pues, ho accepta i antes t'anava en contra, aunque fos una cosa il·lògica, així tot, se te feia el contrari i ara pues, ho comença a acceptar. Pues jo el que més m'agrada és quan anem d'artar cap aquí i mos posem en el cotxe, en la ràdio a tope de Temerario! Pues això és el que més m'agrada. De jo no. De jo no t'agrada res. Descotxe! Que et sembla que el teu germà fa vídeos per YouTube. És que ella és la càmera. És que simplement no faria vídeos sense jo. Claro. És que... Pues, Bé, no? Bé. Viu amb vosaltres? Qui? Sí que vinc amb ells. Bueno, estones, perquè... no estic mai amb ells. No. Bueno, sí, estàs a casa teva, però no hi estàs, perquè ella té un pis a dalt. Un estudi. Has vist el meu mòbil? És guapo. Sí. Com és que saps editar tan bé? Bueno, jo el meu gust és que he dit lo just i necessari. Així que no puc editar bé, si només el que edito és lo just i necessari, no hi ha... És que record més bonic que teniu. Pues, per jo, clar, tu eres molt petit, així que no sé si te'n recordes, vaig anar a Londres durant 15 dies. Ai, sí. I a la tornada a l'aeroport, quan me va veure, el primer que va venir corregint-se un petacó de 3 anys, pues, va venir ell corregint-se a mi. Era molt violent. Per això... Sí, l'altre dia, sí. Vinga. No ho he vist en fotos, i perquè em va agradar molt, que era que estaven tots dos malalts, aferrats un a l'altre, i hi havia... Dormint. Els dos sofats junts. Ens anaven així supervermell. Quin noi li agrada? Ja té nòvio. Machote. Que ha sortit molt poc per aquest... Sí. Quina experiència ha estat la més divertida entre tots dos? Per jo? Jo no és un moment especial, però des de que no dormim junts, que fa ja 5 anys o 6, lo divertit és ara, quan mos tornem a juntar per anar a dormir, que no hi ha ni Cristo que mos faci dormir. Mos començam a fer xistes tontos, i mon arrei, però de maneitures, i mon arrei que no poden més, i així fins... No tenc record. És un dia a dia, tio. És un dia a dia. Jo és que el moment més guai és un dia a dia passar amb ella. Sí, sobretot que el veig tot el dia, jo. Jo estic dormint, tu te'n vas a classe. En tornar, jo me'n vaig a classe i ell està dinant, és l'únic moment del dia que el veig, i quan torna a les 9 del vespre, pues el veig ja dins del llit, si està despert, pues el veig, i si està dormint, pues no m'atrac. I els caps de setmanes, pues, ells venen aquí a fora vila i com que jo no m'agrada, pues me quedo tardat. A Pip veniu amb un Borja. A Pip venim a dinar amb Borja. I ja està. Però el veig una adulta. S'uniuen el 10, com t'agrada el camp, fora vila? Un 1. Menys 30. Menys 30. Jo, fatal. A veure, sí que li agrada menjar una bona tomàtica. Aquí? Bueno, també és vera. No, m'agraden les ensalades, les fruites. Claro, és que ella és rotllo hippie, d'això que tot ho vol bio. Pues, biodegradable. Pues m'agrada que sigui, pues coses que menges, pues que sigui natural. Jo també. De què vols treballant en Miquel de gran? Una abraçada des de Manresa. Un saludo. Una abraçada. Pues... Un abrazo, que doy l'altre. El meu germà? En verdad, veig que faràs... No faràs res. No faràs carrera, no faràs res. Que va. Ojalà faci una carrera d'enginyer.
Però realment el vaig fent feina de solder. De ferrer. No, de ferrer, no. Sí. Mecànic. I quina va ser la primera impressió que vaig tenir quan el meu germà va arribar tan en fora? Pues mira, Pues sí. el primer pic així que me vaig enterar que el meu germà havia arribat en fora va ser perquè en el grup de classe van enviar el seu vídeo. I no sabien que era el meu germà. Meu germà. I jo estava fent pràctiques de cotxe. I jo flipava. I no pot ser, no sé què. I després, quan vaig veure tantes entrevistes i això, vaig dir, bueno, i on anau? Tens enveja del teu germà. Pues no. Pues ja ve. Bueno. Si té un mobilaco... Bueno, quines són les aficions, hobbies que tinc? Pues, ballar. Ah, que sí? Pues sí, ja ves. Pues sí, fa molt d'anys que vaig. Bueno, ara ja... Ara ja no vaig, això. Perquè faig classes de capvespre, però... Sí, m'agrada molt ballar. En Juan K. diu... Ai, Juanca. Creus que ho faries tan bé com el teu germà utilitzar el Diablo? No. No. Per res. Ni Com està, Juanca? ni com ell, ni molt menys com tu. Oh, ja sé què podem fer. Llavors m'agafes un planito jugant al Diablo. Bé, Juanca, això va per tu, eh? Sí, fa estona que no ho toca. Anem. Ah! Bé, espera. Oh. Així ràpid. Espera. I ara, per acabar, per això, veus? Ale. Quina és la fruita que més t'agrada? Per temporades. Jo, la fresa, supos. Jo crec que no. És que per molt tartanen que som, i crec que n'hi ha pocs que mos volen. Jo també. Deixeu un comentari si ets tartanenc. Bueno, nene, fins aquí. Hemos llegado. Sí, bé, ja està, no? Au i doi! Adéu!